En ScreenPal podem retallar la pantalla que hem capturat. Imagineu que hem capturat aquesta pantalla i que aquesta part inferior no m'interessa. Puc modificar-la. Si faig clic en el quadre del vídeo que es veu, puc modificar la pantalla. Com es fa? Simplement, movent-me este quadradet, el veieu, arrossegue cap a dins, he eliminat la part inferior de la pantalla. No té més complicació que esta, faig clic en OK i al llarg de tot el vídeo he aconseguit eliminar esta franja. Sol passar quan capturem en la part superior una URL en el navegador o en la part inferior quan ens apareix la barra d'eines del Windows, doncs esta és una manera perfecta per eliminar aquestes indiscrecions o aquests elements que no ens aporten res.